viatge recomanat tant per a grups familiars i escolars que vulguin aprendre de la natura valenciana com per a senderistes i curiosos que desitgen disfrutar de la muntanya sense barreres arquitectòniques, amb uns veïns d'hospitalitat i alegria contagiosa. Treu-li goig a la natura, mantén net l'entorn, utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega al màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc. No fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats.